Tot comença amb un sol gest, una mostra, una dada, un diagnòstic, petita com una gota d'aigua, però que és capaç d'arribar ben lluny. Aquesta és DIBI, la xarxa pública de serveis integrats de diagnòstic biomèdic i per la imatge integrada per hospitals i centres de salut de Catalunya. Un dels valors afegits de DIBI és incloure de manera integrada les àrees d'anàlisis clíniques, anatomia patològica i diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Quan compartim dades, compartim coneixement. Quan col·laborem, sumem eficiència i també hi guanya la salut de la persona. La nostra visió és l'excel·lència i la integració de serveis diagnòstics. La clau, fer-ho en xarxa i de manera mancomunada, allà on els òrgans de govern estan en els nostres òrgans de decisió. A DIBI sumem coneixement del sistema de salut perquè estem presents a 14 centres d'arreu del país i prestem servei a més de 25 entitats sanitàries, socials i de recerca, constituint-nos així com la xarxa pública de diagnòstic integrat més gran de Catalunya. Formar part de la xarxa DIBI jo penso que és una manera d'afrontar el repte que tenim actualment en la medicina personalitzada. Hem arribat a un nivell de tecnificació i de sofisticació dels diagnòstics que no ho podríem fer si no treballéssim en xarxa. I això fa que puguem donar un diagnòstic integrat i un millor servei, evidentment, tant als pacients com als metges que necessiten la nostra ajuda. Des del seu inici, DIBI, que neix l'any 2022, malgrat tenim antecedents de les nostres organitzacions de més de 30 anys, ha comptat amb la implicació, el compromís i el suport de les entitats que en formen part, el Consorci Sanitari i Social, l'Hospital del Mar, la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, el Consorci Sanitari del Maresme, l'empresa de dret públic Sant Joan de Reus i l'empresa de dret públic Terres de l'Ebre, així com tots els socis. Per ells treballem, d'ells tenim tot el suport i crec que anem evolucionant cap a una implicació i un compromís real entre les institucions i la nostra organització. Des d'aleshores, DIBI ha crescut fins a convertir-se en una xarxa pionera, forta i consolidada. Des de l'inici, DIBI és una xarxa orientada a la innovació i a la pràctica clínica basada en el valor i el compromís ferm de garantir una atenció personalitzada basada en procediments Right Care que marquen la diferència en la salut de les persones. Cada dada, cada gest, cada prova, cada diagnòstic pot semblar només una gota, però quan aquesta gota forma part de la nostra xarxa, esdevé una onada. Una onada de coneixement, de col·laboració per arribar més lluny.